De què és el vostre treball? De què treballeu especialment? Jo sóc un pagès, agricultor. Jo faig préssecs, abricots i pomes. I de vegades, segons els anys, un poc d'hortalisses. Quants camps teniu vosaltres a la regió? Quants camps? Quants camps? És difícil de dir un nombre de camps perquè ho sé pas, francament. Jo te puc dir que tinc 18 hectàrees i el nombre de camps pensi que fa 24 o 34. Si vols te faig el llistat, els comptem. Tots tenen un nom. Pensi que diguem una trentena de camps. N'hi ha, per exemple, jo soc al Conflent, n'hi ha al Rosselló, per exemple, on tot és més planer, que amb la mateixa superfície tindran potser 3 camps. Al Conflent tenim camps més petits. La geografia fa que és així, tenim pas grans superfícies i pas grans zones planeres. La relació de la pagesia amb l'aigua és quelcom, és una història entre cometes, una història d'amor i d'odi, perquè un pagès que faci vinya, hortalissa, arbres, tindrà sempre menester d'aigua. Però el menester d'aigua cal que ven pas forçosament al moment on n'hi ha. Quan tenim un any normal, sembla ser que el clima està canviant, però quan tenim un any normal, aquí, plou al mes d'octubre i al mes d'abril o maig. És per això que, per exemple, el sant patró dels pagesos és Sant Galdric, que festegem el 12 d'octubre. I els pagesos d'aquí sempre hem demanat aigua a Sant Galdric, cosa que era bastant fina, que era prou intel·ligent, perquè sempre plou al mes d'octubre, doncs val millor posar a Sant Galdric al mes d'octubre i demanar-li pluja al mes d'octubre. Doncs, és important que plogui, però quan un any, per exemple, quan passa com l'any passat, com va passar l'any passat, que vam tenir un mes d'abril, un mes de maig, amb ple de pluges, petites i repetides, va ploure sus de les flors dels presseguers, dels abricoters, i això fa que la pol·linització se fa pas. Sabeu el que és la pol·linització? Doncs, si plou sempre, les abelles treballen pas. Les abelles i els altres insectes que fan la pol·linització. Si hi ha un temps massa húmid, doncs poca pol·linització i grossa pressió o grosses ataques de fongs, sobretot de fongs, petits bolets que s'instal·len sus del vegetal i que poden fer destrosses. I això vol dir que cal tractar, cal asperjar sovint per manera que els arbres, en el meu cas, puguin aguantar i puguin continuar vius, que puguin continuar en plena forma, és a dir, amb fulles ben verdes que puguin captar la llum, que puguin fer la fotosíntesi i fer créixer l'arbre i la fruita. El presseguer, per exemple, o l'abricoter, és un arbre que necessita beure, que necessita molta aigua. L'aigua és entre cometes, és la sang de les plantes. Les plantes no tenen un cor que batega i que bobna. El que fa que hi hagi
un circuit entre, o sigui, un circuit de ceba dins la planta és el sol. El sol és el motor, doncs hi ha l'evaporació que passa, que treu aigua de les plantes i és això que fa que la planta tregui aigua del sol. Com que treu aigua del sol, amb l'aigua hi ha un munt de minerals que fan créixer la planta. Doncs hi ha un flux de ceba que puja del sol fins a les fulles i un altre flux que baixa amb sucres, amb el resultat de la fotosíntesi. I és per això que tenim menester d'aigua, perquè si hi ha poca aigua dins del sol, les plantes tanquen els floradets que tenen les fulles per poder continuar a viure i per continuar per no secar-se i no creixen. Fan això i no creixen.